tinc empalmat de la festa de tota la vida. Vale. Thank you.
Republik Indonesia Pesta Ligung bersama Tuhan Yesus. We would like to thank the audience for being here for the special presentation. The time, juga persona que nos acompañaba, que es un joven de Porto, que es un joven que va a echar a Cazulla, que es un joven que nos ha ido a Salón Pueblo, que se ha partido en uno de los pueblos y en uno de los pueblos y en tantos otros. Yo había tenido la oportunidad de parlar gaire abans de Cazulla. Ha de dir que m'ha impactat. És una persona que, com he dit, va néixer aquí a Altafulla, va néixer al Capità d'Ara, i com a les anys. Després em va viure al Marquès de Camarí, d'una casa que seria l'hostal. I com que això no fa tant temps, tots els carros van anar aquí, i per això som a la comissió de casa de l'hostal. És fill de Joaquim i l'assassina, i tot el coneix com a altra classe. És un home que està vinculat en quasi bé totes les activitats d'aquest poble. Ha estat vinculat als carrers, ha estat vinculat al centre d'estudis, com va presidir, ha estat vinculat al política municipal, ha estat més aprofitat de la política municipal, i va buscar el carrer en 1987. Després va col·laborar també amb l'Ajuntament a tots els departaments de l'Ajuntament. És un home que té un lloc especial pels treballs manuals, per les artesanies. M'han dit que tot allò que fa és com una obra gran. Jo crec que la seva pròpia vida és una obra. És un home que ha dedicat tota la seva vida al poble de l'Altafulla. L'ha estimat i m'ha fet saber ara. M'ha dit una cosa molt important. Que mentre ell va estar aquest ajuntament, va procurar que la paraula autoritat no existís. L'autoritat aquí la tenia el poble, i amb això té molta raó. L'autoritat aquí són vosaltres, el poble. I per aquest motiu, avui, li demanem tots plegats al Joan que ens faci perdó del fet de Sant Martí 2010. Estic segur que serà inoblidable. Estic segur que ens dirà coses que a nosaltres, els que som polítics avui en dia, ens faran reflexionar sobre com fer la nostra feina. Però tot això ho deixo per dir. Joan, sisplau, fem la paraula. Agradeixo que s'ha passat això, però no és com ell, no és com ell, no és com ell, no és com ell, era com ell. Perquè no era Noel, era sol, era tota la generació de gent valenta que havíem estat educats en un temps molt difícil, una educació repressiva, repressió política, repressió religiosa, repressió de la gent gran que ens aconsellava, no us hi pujareu, no feu res, ja s'ho faran. I per aquesta manera que era ser valents, com la generació, no érem gaires, ni a l'intern, potser no gaire més, i en tots els llocs ens trobàvem amb molts mateixos. Llavors ens volia interessar per la vida, per la vila, ens n'havíem que partir. Mireu, es va perdre part, molts ho sabem ja, d'aquest ajuntament. On van, per exemple, el cas de la vida, es va perdre part. Es va perdre l'edifici històric de Fontí. Llavors el ciutat de Tarragona va preguntar per recuperar el poble de la ciutat, que aquest estava vestit de la mateixa cosa. Es va perdre el camp d'esports. Quants anys vam estar sense, i quan costat tenir un altre. I la família més grossa encara es va perdre Sant Antoni. Un parell d'hectàrea està al cim de la muntanya, una edificació de l'ermita, tot això que havia sigut vestida pels setmanes passats, amb força sacrificis, i tot això ha anat a preparar un altre testament sense que el municipi que la vila se n'hagi hagut interès. Tot això ens volia, i llavors què es va fer aquest poble? Doncs mireu, us plaça d'anar d'urbanisme i es va controlar totes aquestes coses perquè no haguessin més millorats. Després les cases s'han reconstruït d'una manera una mica anàrquica, cada un que és el que volia. No estava bé, ja no s'havia de la... de l'estiu per al poble, es van fer els ordenats, es van parar, tres subvencions de llocs, algunes ingressos molt lligats i amb subvencions s'anaven fent coses ben boniques, es va arribar fins a tot a fer les col·legues.
i una cosa que ens va costar bastant, i sembla senzilla, que va ser els primers que vam regular els carrers amb la nostra llengua, amb pressió de 100% fortes en contra, i a més a més alguna manera. Però mira, ho entenc i ja està. Anem per ja, ja. Bona nit, gent del damunt, presents i ocells, i ben trobats tots dins la festa major. Amb olors d'estiu m'esperes com un núvol oblidat, el de colors, palmeres i un castell de Guinardà. Així comença aquesta poesia tan cantada del poeta Marià Manent, el to també de la cosa aquest monument dels castellers del Pilar de Puig, obra de l'artista local Martí Rodó. I també diu, ai adéu, Viola de Puig, oliveres, camps de blat, pels camins per a la ruda, vas a fer un pas del cap. En una carta que vaig escriure a l'autor d'aquesta poesia, el motiu d'un treball pel Centre d'Estudis del Tarragona i fa uns 30 anys, li vaig preguntar, entre altres coses, si podia donar-me la data aproximada de quan l'havia escrit. Em va contestar molt amablement que no se'n recordava, ja que feia molt de temps. En aquesta poesia dedicada a la nostra vila, l'autor dona una visió poètica i esquemàtica de com era en aquell moment, i que s'havia conservat així des d'un parell de 100 anys enrere. Fins a la dècada dels anys 60 del nostre segle, cosa que en podem donar testimoni que els poem viscut. Però com és ara? La poesia diu, allò viu la menuda, i ara encara és que la menuda el Tarragona, quan des de Sant Antoni fins a les botigues de Baix a Mar, està tot organitzat. Podem dir-hi la menuda i continua. Oliveres, camp de blat. Les oliveres, moltes, encara hi són, perquè són arbres molt existents, centenaris i fins i tot mil·lenaris. Però com estan aquests arbres de cuidats? Veiem camps de sembradura de cereals que a la primavera decoren amb la seva verdor algunes finques envoltades d'altres terres. Diguem poc mal, també sembrada com una empresa de bona vida. Una altra estrofa diu, pels camins fora la nuda, què hem de dir dels camins de nostra terra? Com es conserven els camins? Amb poca s'hi pot passar. I la nuda, quan se la coneixem? Seguim amb el poema que ara diu això. L'ase té un pas delicat. L'ase és un animal del que se'n deia que un ase ben cuidat viu molt tant si no es mor. Ara a la nostra vila ja és un animal estrany. Aquests canvis provocats per l'època actual i l'avinguda de capitals rares, el qual ha donat feina a empreses també de fora vila i a la vegada ha marxat i implicat, ens els hem de mirar en positiu, perquè si l'organisme ho ha traspassat tot en bon temps, acabat amb els oficis, feines, que eren la vida de la circulació, per altra banda han portat una colla de vins nous que han decidit assentar-se. Convertint-se en altafullans, aquests nouvinguts han donat un bon impuls a la vida quotidiana de la vila, sentint-se la cadena de cantar. Perquè el Tarragona enganxa, i sigui de la nacionalitat que se sigui, les persones com ell s'hi queden com en els veïns. En tenim, d'això, bons exemples, amb persones que han viscut molt damunt i s'hi han quedat molt a gust. El motiu d'una xerrada tinguda amb un amic molt altafullany, el va comentar que el Tarragona és una vila que té, és la vila que té més artistes per metre quadrat. Potser sí, ja que n'hi ha bastants, juntament amb gent de ciència i cultura, però si ja no hi ha més, potser ens hauríem de crear algun procés per poder-la incidir en un encara més important. Ara és cert que quan l'observem serenament, la nostra vila, ja sigui des de dins, de vora mar o de muntanya, ens relaxa, ens dona pau i inspiració perquè és la més verda de tota la costa del mar. I també té un camí clar que contrasta amb el blau del mar, el color ocre, l'espinós i l'exot de les seves pedres. Encara que de vegades la deixem amb el color incert, perquè hi trobem moltes càries i pocs ocells. Cans també s'han viscut, però una cosa no l'ha canviat, ben clar. És l'esperit, la il·lusió i potser la necessitat de fer festa, conservant alguna tradició que ens quedarà. Per fer-nos l'efecte d'aquesta il·lusió i necessitat, llegirem un programa antic que no és de la diada que festejar,
sono tornato da questo, oltre che stendere, e già posso farci davanti a questa mia famiglia, che è morta. Peccare a una serva depressione, si può diminuire con una certa imposizione, spiegando se che è tutto è possibile. Programma della chiesa che la mia la natura di vita, la mia via di morte della Croa, a suo insigne protettore, che gran trauma tutto, San Antonio de Padre. Chiesa popolare, di la chiesa del 23, campagna della pena in la quarta di famiglia, amministrata con la chiesa di Croa, con la mia madre. Fino a oggi sono chiesto, con la mia oggi e la 18, partito di tutto. Alla 7-9, il 1 maggio, è la mattinata croata con la mia orchestra. Chiesa religiosa, dia 11 alle 8, si celebrerà la Santa Misa che sale la Iglesia parroquial. Alle 11, è la ermita del Santo, con l'assistenza delle autorità civili e che la gerarchia del movimento solenne oggetto nel che si esalterà la virtù del Santo Dottor della Iglesia intervenendo del Padre Paolo Patel, superiore del Collegio Massimo della Spada dell'Immaculata Concepción de Maria della Città di Lanzo. Alla 18, e con la selezione, è la ermita con venerazione della Virgine del Santo, Altafulla, settembre de 1942. La segunda contra fútbol dos personas. Ahora comenzamos la posta con la nuestra festa mayor de 14 de novembre del 2019, amb un programa de nou impulsar, molt participatiu, també que hi ha alguns grups i entitats que organitzen les seves activitats festives per que puguin fer-ho. Teníem la intenció de llegir-lo i comentar-lo, però com que és ben extens, seria pesat d'escoltar. Per tant, com que posarem de vida, portem-lo a la butxaca, seguim-lo amb l'esperit de la festa major, participant en els actes que puguem i relacionant-nos amb els altres veïns, disfrutant-los amb il·lusió, sentint-nos contents i amb l'esperança de repetir-la si pot ser millor l'any que ve. Per acabar aquest pregó, hem de donar als bisbes de ritual més d'un per sols afells com aquests. No perquè sigui la vila més bonica, que ho és, però també hi ha d'altres. No perquè sigui el lloc on es vingui millor, les braves que tenim cementiri, malament, això vol dir que ho necessitem. No perquè sigui la vila més ben cuidada i administrada, cap comentari al respecte que es fes de més. Però ara sí, que hi donem un disca perquè és la vila que estimem i ho hem de fer sempre, encara que algunes vegades o moltes no estiguem d'acord amb les decisions preses per la construïda. Doncs, visca el Tafull, visca la festa major, visca la Santa Alegria i com nosaltres, amén. Paco, no, Falta una. Bueno, ahora mismo te esperas. La voy a que macho. Entra tú. Ya está. Manu. No falta una huella. Manu, sí. No obriu, ¿eh? No. Entra tu mar, me está para allá. Paco, ¿cómo estás? Como una compresa. ¡Estamos a la seña, eh! ¡No deseamos abrir! ¡Eh!
¿Trozas preparadas? ¿Trozas de? No hay a ninguno. Carmelo, Carmelo, vente para aquí. Aquí, aquí falta un mundo, ¿sí? Hombre. Ah, el Carmelo, ¿eh? Al revés, ¿no? Sí. ¿Cagón tal?
aquí va a haber. ¿Cómo pesas, tío? A ver, sisplau, que allí va aquí va y estoy por la peña, ¿vale? Algo que me esteo.
No te tiene más. Arriba que no arriba era la 3. Atentos aquí, vais, va. Ah, no, es otro, es otro. Paco, vamos, ya nos pasamos.